Hola, benvinguts un dia més als còmics del senyor Dolent. Avui parlarem, per intentar fer aquesta repassada general a alguns dels millors còmics, parlaré de còmic americà, superherois en aquest cas, aviso. Parlaré de La broma assassina, de Batman, i l'altre, aquest sí, Spider-Man, La última cacería de Kraven el cazador. I aviso, donaré spoilers, d'acord? Molt bé. L'última caceria de Kraven el cazador és un personatge que va aparèixer en la primera etapa de Spider-Man, en l'etapa dibuixada per Steve Ditko. I és un personatge que anava apareixent i anava sent derrotat una vegada i una altra i una altra. Un disseny que als anys 60 estava bé però que havia quedat bastant ridícul, desfasat, una mica... Era un personatge que no feia por, no hi ha ni a Spider-Man ni absolutament a ningú. Bueno, és això. El 1987, per això, es va decidir fer una gran història amb aquest personatge i donar-li, recuperar la grandesa que hauria hagut de tenir, o que entenien que el personatge amagava en el seu potencial. J.M. DeMatteis i Mike Zeck van ser els encarregats, van agafar les 3 publicacions de Spider-Man que es feien als Estats Units i van fer un crossover de les 3 sèries. És a dir, una història en 6 parts es va publicar agafant durant 2 mesos les 3 sèries. Amazing Spider-Man, Spectacular Spider-Man i Web of Spider-Man. En 2 mesos, el 1987, es van publicar l'última caceria de Kraven el cazador. Què van fer? Com van recuperar la grandesa de Kraven? Kraven, al principi, va matar Spider-Man. I ara aquí fem un parèntesi, ja sabem que no, però bueno, el mata, l'enterra, es posa el traje i el substitueix. I un cop el substitueix, el guanya per fi, l'ocupa. D'acord? Un personatge que no feia por aconsegueix derrotar Spider-Man. I és un personatge que realment, com molts dels dolents dels superherois, s'havia tornat completament boig. Era un personatge amb molt d'honor, amb molt d'ego, evidentment, i una derrota i una altra, amb un personatge que no feia res més que bromes, riure i d'allò, doncs l'havia deixat ja completament tarumba, més del que ja en origen se li suposa amb un personatge. D'acord. Alguns detalls de la sèrie. Si us hi fixeu aquí, Spider-Man va amb el traje negre. Mike Zeck, el dibuixant d'aquesta sèrie, és el primer que va dibuixar Spider-Man amb el traje negre. No estic segur de si va ser l'inventor, el que va fer el disseny, però bé, queda com aquesta anècdota. I aquesta és la gran història de Spider-Man amb el traje negre, exceptuant la primera, que és la de quan el traje era un simbionte i és l'origen de Veneno. Aquesta edició que us estic ensenyant és la primera, com ho van publicar Comics Forum, als anys 80, potser primers 90, en la col·lecció Marvel Heroes. Còmics antics, s'han de buscar una mica, preus en pessetes, això és el que hi havia una mica, i després aquesta també és edició també de Comics Forum, ja recopilat en un sol volum en la sèrie Obres Maestres. Després de Forum, l'edició dels còmics de Marvel a Espanya va passar a mans de Panini i Panini també ha anat reeditant successives vegades l'última caceria de Kraven. És una història on el personatge té molta profunditat, on s'empatitza o s'entén el personatge i on, per una vegada, tot i entenent que no mataran Spider-Man perquè les convencions del còmic normalment no es mata mai un personatge, sobretot si és rendible, com era el cas, però juguem amb això. Mata Spider-Man i a partir d'aleshores què? I aquí hi ha molt de psicologia del personatge, psicoanàlisi, fins i tot el tema de derrotar, ocupar el seu lloc i un gir final que no explico per no acabar de fer l'espoiler absolut. És una història amb la que Spider-Man una mica es va fer gran. Spider-Man sempre té una fama de personatge colorista, de dir molts acudits, de ser molt proper, etc. I aquí tenim una història fosca, xunga, una història que realment fins i tot als aficionats dels superherois que no llegien Spider-Man perquè els semblava una cosa una mica infantiloide, s'havien de rendir a que aquesta és una història sensacional. D'acord? Doncs passem a l'altre. Deixeu que begui una mica d'aigua.
Batman, la broma assassina. Aquest còmic és del 88, els autors són Alan Moore i Brian Boland, els dos autors britànics. Formen part de la onada d'autors britànics que, sobretot a partir dels 80s, mitjans 80s, van arribar al còmic americà. I van arribar amb moltes ganes de fer coses diferents, de donar-li una volta als personatges, d'un enfocament potser una mica més adult, també. Bé, d'Alan Moore segurament en parlaré més vegades perquè ha fet molts dels millors còmics dels últims anys, de les últimes dècades, apareix sempre, diguéssim. Bé, aquest còmic, si veieu la portada, veieu que el personatge que està dient aquí que somriguis és el Joker. El Joker és una mica, no és ben bé com a Kraven, el Joker sí que intimidava una mica més, però també era un personatge amb una apariència còmica, histriònic i que estava una mica tarumba. Què veiem en aquest còmic? En aquest còmic veiem la seva història. La seva història i com va caient en la bogeria, les derrotes que li va infligint la vida i després també les derrotes amb Batman, però que és una persona que ja arribava derrotada, que la vida li ha anat donant bufetades i al final la bogeria ha sigut l'única solució que ha tingut. Aquest còmic es pot fer un paral·lelisme amb la pel·lícula de Joker. La pel·lícula de Joker, la recomano si no l'heu vista, Batman no apareix, pràcticament, és un secundari. I aquí gairebé Batman és un secundari, no importa. El que importa és el personatge, el dolent, el Joker, el bufó, i tot el seu camí cap a la bogeria que només li deixa com a obsessió, finalment, la derrota, la lluita contra Batman i intentar d'alguna manera derrotar-lo. Hi ha un paral·lelisme aquí molt clar, no crec que hi hagi una influència directa, però sí que, curiosament, els dos personatges tenen el mateix. Són personatges derrotats un cop i un altre i, per una vegada, se'ns vol explicar, se'ls vol donar una mica d'humanitat, potser una mica d'empatia, amb uns personatges que sempre són l'ase dels cops, que sempre reben, que sempre perden. Doncs aquestes dues històries agafen el còmic de superherois, el treuen d'aquests plantejaments que a vegades té molt maniqueus, molt simplistes, i donen profunditat als personatges. I els personatges, quan són més profuns, ens agraden més i ja no ens agrada tant que sempre els derrotin una mica. Ens identifiquem una miqueta més amb ells perquè la derrota és també molt humana, però bé, doncs és això. Són possiblement dos dels millors còmics de superherois que podeu trobar, n'hi ha més, i n'aniré parlant aquí quan toqui, més o menys, per anar alternant còmics de superherois. Això és tot, us recomano els dos còmics i res més. Salut i còmics! Per cert, recordeu que del 6 al 8 de maig tenim Saló del Còmic de Barcelona. Després de 2 anys de no fer-ho, hi ha moltes ganes. Recordeu que s'ha de preparar la llibreta amb els còmics apuntats, els que falten, sobretot, i la cartera, perquè s'hauran de pagar. Ens veiem per allà. Si em trobeu, em podeu saludar. Vinga, ens veiem.